Kotomi, no ho puc dir a ningú. Sempre havia sigut un ploramiques. El pobre Junta. En canvi, ara és... Alguna cosa em diu que ets la noia de qui està enamorat. Escolta, per què no surts amb en Junta? Junta. D'això, què li podria regalar a una noia per fer-li veure que n'estic enamorat? Me'l volia fer a mi, el regal? No. A hores d'ara, ja és massa tard perquè ell i jo acabem sent una parella d'enamorats. Comunicació intertemporal. Auig, Aoi, et vull parlar de l'últim informe. Aoi, on ets? Alguna cosa em diu que ets la noia de qui està enamorat. Ja em sents. No facis el desentès. Has de sortir amb l'Ami, entesos? I per què? És la solució per evitar que et transformis en el mega playboy. L'Ami no suporta aquell guaperes. L'única manera que veig de mantenir a ratlla el mega playboy és que surtis, que te l'estimis i estiguis per ella. Que m'escoltes? Resulta que encara no el tens prou estable, l'ADN. Si surts amb la persona que no toca, segur que et convertiràs en el mega playboy. Però per què? Què et passa? I tu m'ho preguntes? Ai. Que hi he tornat. Ho veus? L'ADN se't torna cada cop més inestable. Si no ho aturem, t'hi convertiràs per sempre. Sí. Bon dia, Momonari. Ai, no! Se n'ha enamorat amb aquesta última transformació? Ah, sí, és l'amiga de l'Ami. Kotomi! Què tens? No res. Fas una cara estranya. Ai, perdona'm, Perdona que t'hagin molestat.
pubertat. Però què m'ha passat, Burro, que t'has transformat davant mateix d'aquella noia. Quantes noies vols sacrificar a les mans del mega playboy? Per això et deia que l'Ami i tu heu d'estar junts com abans millor. Però jo vull estar amb tu i no amb l'Ami. Què hi ha de dolent? Oh! Ai, senyor, com pot ser que sigui tan curt? Escolta, que aquell penjoll l'havia comprat per tu. Calla, no ho vull sentir. Doncs ho has de sentir. La persona que m'agrada de debò... Oh, que callis! Ostres. Estàs als núvols. Què penses fer campana de gimnàstica? Para, Kotomi, que ens deu mirar tothom! Para, va! Les altres ja s'han canviat i han baixat. L'ha descobert. Ostres, Déu-n'hi-do el que m'ha costat amagar-li a la llançaria. Ja tornes a estar als núvols. És mal d'amors? No és això. Doncs jo sí que en tinc. És que m'he enamorat d'un noi. De debò? Ai, mare. Que tinc un pressentiment esgarrifós. I aquest noi és de la classe? És de la C. Així és de la classe d'en Junta. És a la segona fila, comptant des de la finestra i el tercer des de darrere. Jo començo a passar. Si no t'afanyes a canviar-te, faràs tard. Amb el penjoll, l'Ami ja s'ha adonat que sent alguna cosa per ell. Però si resulta que la Kotomi està enamorada d'en Junta, l'Ami seria molt capaç de cedir-li a la seva amiga. Oh! Doncs sí, l'Ami s'ha quedat ben amoïnada. Segona fila. Des de la finestra. I després... Des del fons. 1, 2, 3. El tercer és... Un altre noi! Però què m'agafa? Que bé, m'he tret un pes de sobre. L'Ami. Quin descans. I tant. Però no és tan sols això que hagi desaparegut un entrebanc entre l'Ami i en Junta. Alguna cosa no rutlla dintre meu. Escolta, aquell penjoll l'havia comprat per tu. Doncs se val, no em facis cas. Per quins 7 sous m'hauria d'enamorar d'aquell desgraciat del mega playboy? Però si el meu somni
És tenir una dolça casa amb jardí, amb un marit meravellós i un gos ben maco. Oh, el problema és que encara no he trobat el marit. Què et passa? És ell. Per què ho dius? Aquest matí eres al passadís mirant la meva classe, oi? Jo no he anat a la teva classe per res. N'estàs segura? Perquè posaria la mà al foc que el cap que he vist era el teu. Bé, tant se val. Mami, no et veig gaire animada. No sembles tu mateixa. Junta. Per cert, et volia parlar del penjoll. Què passa amb el penjoll? D'això és que no és gens fàcil de dir. Són allà! Què em vols dir del penjoll? Doncs mira, que resulta que... Oh! No era... Oh! Què ha sigut això? Junta? On és? Ai, quin mal! Però què carai fas? Ets un tros de burro insensible! Quina falta de delicadesa! Ostres, quina moto més guapa que tens! Deixa estar la moto! Com és que no entens els sentiments de les noies? És que ja saps que el penjoll... Això tant se val! Que no veus com se sentiria si un cop li has donat li diguessis que s'ha equivocat i l'hagués de tornar per donar-li a un altre? Quan li vaig fer tornar la Saeki no es va queixar pas. No entens res! I a més ja saps que l'Am i tu heu d'acabar junts tant sí com no. És un moment importantíssim! Ara que l'ADN de Mega Playboy encara no és estable, és el moment d'actuar! I tot just quan l'Ami començava a sentir alguna cosa gràcies al penjoll, havia d'arribar aquest burro insensible per ficar la pota. Però tant et costa entendre les coses? El meu futur depèn d'això! Saps què em pot passar si fracasso en aquesta feina? Mira... Calla! Ara aniràs a confessar-li a l'Ami que l'estimes! És que... Tens tot el meu suport. Endavant, Kotomi! Que et passa res? No ho sé. No m'ho acabo de creure. El què? Res, no és res important. M'ho he estat rumiant molt i havia decidit donar-me per vençuda, però no puc. No em sé fer enrere. Ni pensar-ho, això de fer-te enrere. Imaginar-te què et contestarà quan ni tan sols t'hi has declarat no porta enlloc. També he pensat que potser em convindria un canvi d'imatge. Perquè li agraden les noies una mica més grandetes. Sí, vols dir? Jo trobo que així com vas estàs més maca. A tu t'afavoreixen les cues. Ami, ho dius de debò, això? Eh? És que estàs molt estranya. Fins ara no t'hi havies ni fixat en aquesta mena de coses. Eres d'un pràctic total. Sí, potser tens raó. Suposo que deu ser perquè jo també m'he enamorat. De veritat? Quan m'he fixat en els meus propis sentiments, me n'he adonat que el món que m'havia envoltat fins ara havia canviat. Vaja. Li confessaré el que sento. Tu també t'hauries d'animar a dir-li. Entesos, doncs. Si fas el cor fort i et declares, jo també ho faré. D'acord. A veure... Què és això? No n'has de fer res. Va, ja hem arribat. Què vols que em declari aquí?
És un segon pis i jo no volo! No em vinguis amb històries! Ves! Va, confessa-li el teu amor. Junta! Què hi fa ell allà fora? No ho acabo d'entendre. Tant és. El més important és que sigui valenta. Digue-li, aquí mateix. Recorda la promesa. T'hauràs de declarar perquè jo ho penso fer ara mateix. Junta. Ostres, al final serà l'Ami qui farà el primer pas. Però què passa? Parla! Junta, mira, és que estic... Però què? I ara? Kotomi. Perdona, em sap greu. Justament ara. T'he fet malbé aquest moment especial. És que quan em poso nerviosa tinc flatulències. Però al costat de la mala passada que m'has fet tu no té ni punt de comparació. Però què volies? Per què me l'has fet una cosa tan cruel? Precisament m'ho havia callat perquè no et volia fer mal. Per què? Per què m'has animat a tirar endavant? No ho entenc. Què vols dir? No pot ser. La Kotomi... La Kotomi també està enamorada d'ell? Espera't! D'això... Au, va, vull una explicació. Si jo no entenc res! El teu lloc a classe no és al costat de la finestra? Però a què treu cap, això? Aquest matí ens han canviat de lloc. Ai, mare meva! Com pot ser? Ai, no! O sigui que la Kotomi està enamorada d'en Junta. La cosa es torna a complicar. Per què? Ara que tot començava a rotllar. Per què ha d'acabar en desastre? Kotomi...